Encetem aquí una sèrie d'espais dedicats al món del vi, del cava, de tots els productes, que són molts, que podem trobar al Petit Celler. El Petit Celler, diríem a Manresa, perquè ara estem a Manresa, però també a Barcelona, un establiment que des de ja fa bastant temps està dedicat a posar a la nostra taula i també en els diferents establiments de la Catalunya central i del reste de Catalunya bons productes com el que avui presentarem. Però d'entrada, qui volem presentar és a qui ens acompanyarà al llarg d'aquests espais, que és el Josep Pelegrín. Què tal, Josep? Molt bé. Benvingut al Canal Taronja. Benvinguts, aquí al Petit Celler. Quina idea portem una miqueta d'ara en endavant? Bé, la idea és seguir aprofundint una miqueta més amb el tema del món del vi i complements, no? Vull dir, un món superinteressant, un món molt ampli, que aquí a casa nostra doncs, té un present molt xulo i un futur molt engrescador, i mica en mica doncs, anar-hi entrant i donar a conèixer doncs, bueno, petits cellers, cellers més grans, bé, una miqueta tot el que es belluga aquí a casa nostra amb el món dels vins, no? Efectivament, aquesta és la idea, donar a conèixer el món del vi i d'entrada, per començar a parlar del vi, parlarem d'un vi especial, que és el cava. De tot això m'imagino que tenim temps ara per explicar-ho, perquè estem amb en Joan Huguet, de Caves Huguet, del celler de Can Feixes. Joan, benvingut. Hola, bon dia. Bon dia. Comencem dient que parlarem de vi i el primer que tenim és un cava, però no és cap incongruència, al contrari, no? No, home, el cava és un vi doncs, que té una segona fermentació, un procés d'envelliment sobre els llevats que l'han fermentat per segona vegada, però bé, també és un vi. L'origen d'un bon cava també és un bon vi, sempre. I tant, que sí, ara en parlarem, però comencem una miqueta per presentar-vos a vosaltres. El Joan Huguet és de la família d'aquest Caves Huguet, tercera generació ja d'un gran cava. Explica'ns una miqueta la història de la casa. La història de la casa és molt llarga, són 5 segles. Can Feixes es forma en el segle XV, i els Feixes, durant 5 segles, són els amos de Can Feixes perquè era una finca gravada. És a dir, eres Feixes, heredaves i no podies vendre fora. Obligatòriament havies de cedir la propietat sempre en sang Feixes, no? A principis del segle XX, l'últim propietari Feixes no té descendència, espera el cognom, i a l'avi Huguet, els nostres avis, doncs van comprar Can Feixes en els últims Feixes. I ara som la tercera generació d'Huguets a Can Feixes. Can Feixes sempre s'ha fet vi i ara doncs, també fem cava nosaltres. I bé, una mica aquesta és la història. D'alguna manera, a través d'aquestes cases centenàries del món del vi a Catalunya es pot resseguir gairebé la història del país, perquè aquesta seria una història per aprofundir-hi, tot aquest tema de l'herència i... Exacte, sí, en situacions doncs, que bé, que potser seria bo d'empaltar-nos una mica d'aquestes idees, no?, tan conservadores, si pensem doncs, en conservar el paisatge, en conservar doncs, el que tenim. Potser ens haurem d'anar una mica enrere i mirar doncs, com aconseguien conservar aquests paisatges o aquests oficis, aquesta cultura, durant segles, no? Estem parlant de cava, potser després hi aprofundim, perquè jo crec que val la pena, i després ja no entraré més al llarg dels programes, Josep, però situar una miqueta el món del cava avui en dia, perquè està en plena revolució. Vosaltres sou cava, el que des de fa anys coneixem cava, però ara hi heu afegit el cognom Penedès. És així, o clàssic, o com funciona? Bé, fins ara es va definir doncs, fa anys ja la denominació de cava, no? És una denominació gran, perquè a molts llocs es feia cava, va ser una mica política, doncs, gran part de Catalunya, una mica a Rioja, una mica a València, una mica a Campo de Borja, una mica a Extremadura, donat que molta gent feia cava, i llavors històricament tenien uns drets adquirits, i va ser com es va definir la denominació cava, no? Aquesta denominació ha crescut moltíssim i pensem que fora, bé, a vegades no s'ha cuidat tant la imatge com el preu, no? Sempre s'ha treballat uns preus bastant baixos i ara està sortint aquest neguit de dir tornem als orígens, tornem a fer el cava on va néixer, que és en el Penedès. Aleshores s'ha definit aquest producte, que és el clàssic penedès, que és el mètode tradicional, el mètode champenoise, que sempre s'ha fet pel cava, però amb uns condicionants una mica diferents. La vinya ha de ser ecològica, el mínim per produir-se són 12 mesos d'envelliment del clàssic penedès sobre els llevats, i que el control el fa la denominació d'origen penedès, és a dir, és una marca de la denominació d'origen penedès. I bé, doncs ara hi ha aquests dos vaixells i una mica cadascú es pot apuntar a on vulgui, on cregui que és més convenient. M'imagino que ens vagarà per entrar-hi. Josep, anem... Som-hi.
Anem a presentar aquest producte. Què presentem mentre el Avui Josep va treballant? Avui hem escollit un dels seus caves, en aquest cas és el Huguet Brut Nature Gran Reserva. La collita és la del 2008, que és la que actualment està al mercat. I bé, doncs bé, per què hem escollit un Brut Nature Gran Reserva? Doncs perquè una miqueta és l'emblema dels caves, no? Quan tu parles d'un cava o la gent pensa en un cava, doncs de seguida se'n va als Brut Nature. Això no vol dir que la resta, els brut, els semis, que la resta siguin mals productes, ni molt menys, però sí que hi ha una tendència natural a apreciar molt els Brut Nature. Sí. Mireu, això és un 2008, si t'hi fixes, l'ampolla és molt, molt petiteta, perquè fa molt temps que aquest cava està a dins de l'ampolla envellint-se amb el llevat. Anem a deixar-la aquí, no sé si la càmera podrà intentar agafar aquesta bombolla petiteta. Què vol dir la bombolla petiteta? Fa molt temps que aquest cava s'està envellint a dins de l'ampolla. En aquest cas són 4 anys, i això fa que sigui menys agressiva, és a dir, que sigui fresca, que sigui petillant i que no sigui aquell gas, que a vegades hasta és ofensiu, no? Que és propi de productes molt més joves. Sí. És curiós, abans ho comentàvem fora de càmera, de dir, és curiós fer un tas de vins a través de la tele, perquè sabem que, malauradament, ara mateix vostès no poden tenir aquesta copa als dits. Tampoc, per tant, no ens hi extendrem, no serem tècnics, no els explicarem gaires coses que sense la copa als dits no poden comprovar, però, evidentment, sí que val la pena que parlem una miqueta de Sí, a veure, jo resumint diria que el cava Huguet és dels que porta més parellada. Estem a la zona de Mediona, a 400 metres d'alçada. Allà la parellada es dona molt bé, és una zona de muntanya interior, dintre del Penedès, i basem el 60% del copatge, dels raïms que fem servir per fer aquesta cava, és parellada. És quasi únic, tanta parellada, però ens dona molta frescor. Jo crec que una virtut de la parellada de muntanya és la frescor que donen al cava. Penso, per resumir i ser clar i transparent i no començar amb un discurs llarg de tecnicismes i paraules que potser no... No, és això, i la sensació que tenim quan el posem en boca, quan el tastem, quan el bevem, quan el disfrutem, és aquesta, no? La bombolla fina, per un cantó, agradable, que no molesta, no fa efecte gas, sinó que fa efecte bombolla, simplement. Llavors la sequetat, perquè clar, és un Brut Nature, no té sucre residual, no té sucre afegit, per tant, és el típic cava, quan la gent aquí se senta i veu un cava tot menjant aquí al nostre país, doncs veu normalment Brut Nature, que també és el que diferencia el nostre producte dels veïns del nord, dels francesos. Aquesta sequetat, aquesta frescor, és la diferència entre el xampany, que per mi, no cal entrar en comparacions, són dos productes totalment diferents, un serveix per uns àpats i en uns moments, i el cava per uns altres. Doncs... Jo aquí si pogués afegir una cosa... No, pots afegir. Seria de dir, és que a vegades em trobo a l'estranger, explicant i em pregunta cava, xampany i tal. Jo diria que amb el nostre clima, un clima francament mediterrà, el cava és molt més refrescant. El xampany a ple hivern és més concentrat i aleshores amb una copa ja fas. Amb un clima més mediterrà, més calent, volem beure més. I llavors aquí entra el cava perquè és més refrescant. És que tot això són qüestions que ens poden portar a una llarga conversa de sobretaula, i de fet és el que tenim, perquè primer la concepció mediterrània o la concepció catalana del cava, però que ha anat canviant. Abans era obrim un cava per celebrar que avui és Sant Josep o Sant Joan, i ara comença a ser ja també un producte per prendre una copa, o dos, fins i tot per als àpats. El cava va néixer i es va presentar i es va donar a conèixer com un producte de postres, de celebracions, i aleshores estava sempre en taules festives i quasi sempre de postres, no? Però gastronòmicament el mètode champenoise, el fet d'envellir aquest vi tants anys, el situa Champions. Aleshores, diguéssim que a vegades sap greu matar un cava amb tanta dolçor, deixeu-m'ho dir així. És a dir, ostres, és que si quan és sec és genial per entrades, després per seguir amb tot el dinar. Sí, 100% d'acord. És a dir, molts cops ho comentem, sempre aquí tenim la tradició de postres amb cava. Enològicament o gastronòmicament parlant no seria el més correcte, a no ser que busquessis un cava amb sucre, un cava dolç, un cava semi, que llavors sí que acompanya bé el dolç del postre, és a dir, una de les normes del maridatge és aquesta, no? Plat dolç, vi dolç. Per tant, el cava aquest, un Brut Nature, que és sec totalment, vull dir, no li va bé ni amb el plat ni amb el vi. Posar un plat dolç amb un plat
Exacte. amb un vi sec. Cosa que, Sí? que els cellers, a més, heu comprovat, perquè ja sabíeu Bé, que sí, també sí, s'està i ho estem revitalitzant. transmitint, sobretot el cava a mig de matí, aperitius, començar a menjar, és genial, no? Aquest cava, per exemple, és un Brunature, gran reserva, és a dir, més de 30 mesos, els 4 anys que deies, amb aquest envelliment, amb aquests aromes, amb aquesta potència en boca, és un cava molt apte per acompanyar tot un àpat. Vull dir, plats molt contundents no, però certs plats fins i tot de carn hi podria anar bé. O per l'aperitiu. Per l'aperitiu potser buscaríem un cava més jove, no? Encara més fresc que aquest, no? Però és un bon cava per acompanyar tot un àpat. Jo no m'arriscaria a posar-la amb el postre, cava precisament. es podria dir que és el vi que marida millor amb tot. De veritat. Perquè ell ha dit amb un peix, amb una carn, li posaria Amb potser un amanida... foie, també, Sí. Si diguéssim un vi, No, i a més hi ha una gamma tan àmplia, vale, entre la dosificació dels sucres, els envelliments, vull dir, tens molta gamma que pots anar jugant amb els diferents aliments, no? És el tipus de vi que més joc et dona, no? Juntament, crec, amb els de Jerez. que I també. tornem al tema vi, perquè, per si algú s'ho ha demanat, estem tastant cava amb copa de vi. Sí, és que això potser és una mania meva. M'agrada més copa més ampla, ni que sigui cava. La copa flauta està molt bé, doncs, perquè es veu algun bulleig, que és, de fet, la idea de la copa de flauta, la que tots tenim a casa, la llargada, és... Començava bevent amb copa Pompidou, Sí, copa fa molts Pompidou, anys. sí, el que passa és que gràcies a qui sigui ja s'ha desterrat una mica, més que res perquè doncs, bueno, el gas, precisament, que és és la gràcia del cava, amb copa Pompidou s'escapa tot, tampoc no pots apreciar, s'esgrava de seguida, els aromes es dissipen perquè és molt ample, llavors interessa... Però potser el problema de la flauta, de la copa flauta, és que és massa estreta i quan tenim un cava com aquest, per un cava jove, fresc, amb 9 mesos de criança només, perfecte. Però amb un cava com aquest, que té aroma, que té sabor, que té envelliment, doncs a mi m'agrada més una copa una mica més ampla per poder apreciar molt millor els aromes. És a dir, no oblidem que el cava és un vi, val? I aquest no deixa de ser un vi envellit, és a dir, un vi amb aromes i a més amb gas. Vull dir que per mi va molt bé aquesta copa, per aquest cava. És un gran producte que la gent pot tenir a casa, però que no el tingui molt a casa, no? El cava potser no seria un vi de guarda. Mira, el cava i qualsevol vi Per quan el nen s'hauria de guardar per sota 20 graus. I temps? Quant temps? Perquè... Bé, un cava, tancat 2, 3, 4 anys, si està per sota 20 graus, podríem pensar que es podrien guardar un bon cava, Un cava que ja tingui uns anys d'envelliment, que sigui com a mínim un gran reserva, que puguem parlar més de 3 anys d'envelliment. Aleshores, doncs es pot guardar a casa 2, 3 anys, sempre amb el risc de que el suro s'hagi portat bé. És a dir, el cava l'aguantaria. Si el suro no ha tancat bé i se'ns ha oxidat, llavors no. I els 20 graus, és molt difícil. Ja em diràs, a casa d'aquí tenim un raconet. Un raconet, sí. A 20 graus és molt difícil passar l'estiu. Per això normalment mirem de vendre i consumir. Per què? Perquè a l'estiu mata tot. Vins i caves. Josep, no és que ens quedi molt, però hi ha molta més cosa a dir, no només de caves oberts, sinó també de... Un altre dia ja convidarem perquè ens presenti tota la gamma de Can Feixes, que també és superinteressant. Però el que comentàvem, ells, a part d'aquest Brut Nature... Sí, tenim un germà que és el mateix cava, són les mateixes ampolles a la rima, però quan degorgem, és a dir, quan eliminem els llevats, que han envellit amb el vi, i posem el tap de suro, en el cas del Brut Nature no afegim res de licor, és a dir, és totalment sec, perquè els llevats es van morir de gana, és a dir, es van menjar tot el sucre, no? I, en canvi, en el brut clàssic, doncs afegim una mica de licor per pensar en maridar potser millor amb menjars. És a dir, potser començaríem amb un Brut Nature i seguiríem doncs, el dinar amb aquest brut. Són germans, van el mateix i són igual de bons. Depèn del gust personal de cadascú, doncs potser triaríem l'un a l'altre. Això va a gustos ja. Evidentment. I vi també en feu, però tal com deia el Josep, ja serà una altra història. Toca un altre dia, és vi de Can Feixes. El vi porta el nom de la finca, Can Feixes, i el cava és el nom de la família Huguet. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos portat aquest cava Huguet, per haver-nos explicat la història de la família. M'imagino que quan porta el teu nom, el producte encara és més fàcil de defensar-lo, no? Home, és com un fill. Penseu que a les vinyes a l'hivern no hi ha res. Estan seques, una cosa dura, agresta, i després broten cada primavera, que sembla un miracle que cada primavera tornin a brotar
i fan un sarment, llavors hi ha uns raïms que floreixen, que ara maduren al setembre, ara estem esperant per acabar la barema, tal, i després podem fer un vi. Home, és com parir un fill. Del no-res fas això. Això és el millor ofici del món. I quin estiu que portem, eh? Oh, calla. Massa fred. Aquesta barema és molt difícil. Serà un tema interessant de seguir, a veure com evoluciona, perquè cada any això és diferent i aquesta és part també de l'encant d'aquest producte que anirem presentant amb el Josep del Petit Celler i amb els convidats que ens acompanyin en cada programa. Moltes gràcies, Joan Huguet, per haver-nos portat aquest Molt bé. cava. Gràcies. Salut. Salut. Salut.